Bon dia, Nacho. Bon dia. Pregunta a Sergi Cani de Ràdio Televisió d'Andorra. Què és el que més preocupa del Barça? Bueno, al final el Barça sabem que és un equip amb moltíssima qualitat, no? En totes les posicions. Jo crec que ens hem de preocupar de nosaltres. Jo crec que aquest està, ha de ser una mica doncs, el nostre focus. Seguir fent les coses defensivament com portem fent les últimes jornades, que crec que estem en un nivell molt alt defensiu i de concentració. I, bueno, i confiar una mica més en nosaltres amb el tema ofensiu, no? Que crec que bueno, doncs, estem en un punt de confiança una mica baix perquè estem fallant coses després de trobar molt bons tirs i algun dia arribarà i intentem que sigui diumenge doncs, que les boles entraran i ja serà tot rodó, no? Defensa i atac. Quina importància li dones al rebot? Moltíssima, sempre, sempre en té. I, òbviament, doncs, com contra equips d'Eurolliga que són físicament molt forts, no? Perquè des de l'1 fins al 5 doncs, segurament seran més alts i més atlètics que nosaltres, doncs és encara més important la concentració, no perdre mai la posició i ajudar-nos entre tots en aquest rebot. No? Nosaltres sabem que depenem molt també d'això per poder córrer, que és una cosa que volem, i en canvi, doncs, encara que siguem més petits, doncs, el rebot d'atac sempre lluitarem i hem demostrat en altres ocasions que sent petits podem rebotejar millor el rival. Quina importància si en té, li dones al partit de Lliga Catalana? Bueno, és simplement una referència, és bo per ja haver jugat contra ells i saber que se'ls pot guanyar, que ningú es pensi aquí que això és una cosa impossible, però està clar doncs, que és un moment doncs, que de final de preparació, de final de pretemporada, en què ningú està en el seu màxim nivell, tampoc ho està amb nosaltres, i bueno, hi ha moltes coses que segurament hauran canviat des d'aleshores fins ara, no? Jo crec que per la seva banda també doncs, és una manera que tindran de respectar-nos i doncs, anem allà sabent que és un partit molt difícil, un repte molt complicat, però amb totes les ganes de competir i d'arribar als minuts finals amb opcions. Estàs subratllant això i ara mateix m'ha vingut un déjà vu del... Recordo haver xerrat amb tu a l'hotel de concentració just abans de la final i la clau és aquesta, no? Arriba al final del partit vius. Serà normal que, el normal és que ells marquin la pauta, però que l'equip arribi amb opcions per doncs, poder posar-los nerviosos i queixalar quan toqui. Home, clar, un somni seria arribar als últims minuts en el partit tancat 20 a dalt, no? Això et diria, això és un somni, però hem de ser realistes, això és molt, molt complicat. Això és l'objectiu realista, l'objectiu que volem assumir és arribar a aquests minuts finals amb moltes bueno, amb opcions de guanyar, estar en el partit i en aquests moments sabem doncs, que accions puntuals defensives i ofensives doncs, marquen aquest final, aquest desenllaç i aquí podem tenir opcions. Doncs, aquest, òbviament, jo crec que com a equip ha de ser l'objectiu. Hola, Paco, bon dia. Pregunta Sergi Cani de Ràdio Televisió d'Andorra. Diu, a poc la infermeria es va buidant. Tyson i Senglin en principi sembla que podran jugar. Important recuperar dues peces que estaven aportant molt a l'equip, no? Sí, estem contents de que l'equip a poc doncs, vagi recuperant la seva forma original, no? Encara queden jugadors per reincorporar-se, però sí, la veritat és contents de que puguin sumar i que puguin aportar coses positives com han fet sempre i a poc doncs, ser l'equip que volen ser. El Barça ahir va fer un partidà, sobretot a la primera part, contra el Madrid a l'Eurolliga. És un mal moment per anar al Palau? Bueno, sempre és un mal moment. El Barça s'hagués perdut, podríem estar dient que, bueno, que seria un gran ferit i que sortirien molt forts. És un equip que només ha perdut des de que comença la temporada oficial dos partits i ha perdut contra dos equips d'Eurolliga. Després han guanyat a equips d'Eurolliga com el CSKA, com el Real Madrid, o sigui, és un equip bueno, que no falta dir moltes coses d'ell perquè tothom ho sap que és, no? És un gran equip, és un equip ple d'estrelles, amb el millor base d'Europa, amb el millor 4 d'Europa, amb el millor Abrines de que es va marxar d'Espanya, de la Liga CB, o sigui que bueno, és un equip que està ple de grans jugadors. Jo et demano, no sé exactament quina influència pot tenir, si és que en té alguna, Paco, el partit de la Lliga Catalana, en la memòria d'uns i altres, no? Perquè va ser la seva pista, estaran avisats. Bueno, jo crec que som un bon exemple per ells, que suposo que el Salas de Esquivicius ja els va advertir o dir de que la Lliga CB, qualsevol equip que juga molt, molt bé, si tu no estàs bé del tot, et pot guanyar, no? Jo crec que això és el millor per ells de cara a la temporada, no? I ho han fet a valer perquè després no han perdut cap partit contra cap equip que en teoria és inferior a ells. Bueno,
per nosaltres és un exemple de que podem intentar jugar al màxim de les nostres possibilitats per tenir alguna possibilitat, perquè està clar que de primeres tenim poques, sapiguem que és un equip com és el Barça. Sí que és veritat que la pretemporada el Morabanc va mostrar aquesta cara d'equip molt atrevit, amb moltíssimes possessions, un ritme brutal. Sembla que hem hagut d'anar adaptant-nos i recalculant una miqueta en funció de les baixes, no? I ara no sé exactament si és aquest Morabanc més centrat en la defensa o aquest Morabanc de l'estiu que va anar per totes contra el Barça i el va guanyar jugant a bàsquet. Sí, jo crec que també la defensa va ser algo important en aquella lliga catalana, però està clar que ara mateix, doncs, bueno, les condicions, no? Van perdre dos jugadors com el Tyson i com el Banja, que són jugadors que juguen al puesto al 4, però que són jugadors molt ràpids, que obren molt el camp, que ens fan córrer molt més, no? I això també condiciona una mica l'equip, no? També les lesions fan que tinguis que intentar, doncs, bueno, salvaguardar segons quines coses, no? Jo crec que la defensa és algo important en el nostre joc i està clar que ojalà i tant de bo, doncs, puguem recuperar aquest dinamisme, no? Que sempre ens ha caracteritzat, no? Però bueno, lo important és que a poc a poc anem recuperant les peces de l'equip i que a poc a poc recuperem el nostre lloc. No t'ho deia tant com un tema preocupant, sinó com que heu hagut d'adaptar-vos als recursos que teníeu per començar a sumar, perquè s'havia de sumar. És com un animal. Un animal a la selva es va readaptant, se va adaptant, no? És la llei de Darwin. Nosaltres ens hem adaptat una mica al que teníem i al que estàvem, no? O sigui que jo crec que és bo que l'equip pugui adaptar-se, no? I, bueno, i mica en mica, doncs, bueno, veurem on es porta al nostre lloc quan tinguem totes les peces. Gràcies, Paco. A tu. Thank you.